Mireu, este és un dels llibres tresor que tenim a casa, només un d'ells, Cançó de fer camí, de Maria Mercè Marçal. Doncs, a través d'este llibre li he pogut descobrir a la meva filla, que era el de 5 anys, amb unes il·lustracions meravelloses de Carolina Godina, el poema, per descomptat, de Maria Mercè Marçal, per tant ha conegut la poeta i la seva història, però a través d'ahir, tirant del fil, ha descobert també Mireia Vives i Borja Penalba, amb les seues cançons de fer camí meravelloses i la interpretació preciosa que fan d'este poema, però seguint tirant del fil ha descobert poetes catalanes, li he pogut parlar de poetes que escriuen poemes per a la xicalla, com el nostre Marc Granell, però també li he parlat de feminisme, li he parlat de dones rebels valencianes, n'ha descobert algunes, i hem pogut descobrir moltes coses. Només a través d'este llibre ha descobert un xicotet univers paral·lel a tots els que descobrim cada dia en la nostra llengua. És importantíssim consumir vida en valencià, consumir cultura en valencià, perquè ens vertebrem, perquè així sabem qui som i, sobretot, refem el camí, com aquestes cançons, no?, de fer camí, refem el camí, que no ens ha sigut fàcil, O siga que tirem del fil, consumim en valencià.